amics, us presento el meu llibre que he escollit. Es titula L'ànec i el salze. Dibuixos d'Armand i l'ha escrit Maria Sun Landa. Aquest llibre m'ha agradat molt. És molt divertit i ara us diré de què es tracta. Es tracta de que un dia van néixer uns ànecs molt, molt petits i aquesta és la seva família i li va preguntar a la mare què volia ser de gran i va dir jo vull ser submarinista. Doncs aquest és el seu amic que és un arbre molt, molt gran que es diu salze i no tenia amics i li va donar un consell de que anirien al parc i que buscar allà que si hi havia alguns tresors, si sol va trobar unes espardenyes i una llauna. I va anar un dia a un estanc amb els altres i l'amiga de la mare va dir què vol ser de gran? I va dir l'ànec jo vull ser submarinista. Però es van riure. Aquí veieu com es riuen. Però un dia va dir, ho demostraré. I ja ho veureu. Doncs va arribar aquell dia i va haver un casament d'un noi i una noia. I aquell casament van fer una sessió de fotos i va arribar l'hora de l'anell. Doncs l'anell aquell es va caure al riu i doncs va dir no us diré el final.